Venedors i estants vestits per l'ocasió, un ambient i uns productes que ens contextualitzaven en una època passada. La plaça, doncs, va quedar envaïda per uns aires medievals que convidaven a passejar i, sobretot, comprar. Per un costat, els productes més artesanals, com les ceràmiques, també altres objectes fets de fusta o fins i tot les joguines més tradicionals. I els articles més temptadors, sobretot pel sector femení, la bijuteria, complements fets amb diversos materials, com el coco. I acompanyant aquests complements també es podia trobar bosses o roba. Un altre sector dels estants, els aliments, parades amb temptacions molt dolces, com pastissos i altres dolços. O els caramels amb gustos més variats, tots ells casolans, i a més donant l'oportunitat de no descuidar la dieta. Les propostes salades com el formatge, els fuets, les pizzas o les olives tampoc no van deixar perdre el seu sector de clients. I entre tants estants de fins i tot diferents cultures, un carro per amenitzar l'espai als més petits. Amb ell es feia una volta ràpida per tot l'ambient medieval.